Per què feu la marxa lenta d'avui? Bueno, doncs la marxa lenta d'avui és una mica contra l'obligació que ens han posat de circular per l'autopista, correcte? L'autopista és una via que, com ja sabeu, les Terres de l'Ebre allà és de 2 carrils, aquí de 3, i allà anirà col·lapsada i aquí no anirà col·lapsada, però el que sí que és veritat és que ens causa un greuge important de costos per camió. Calculem que els costos per camió i ruta són entre 5 i 600 euros al mes per camió, correcte? Llavors, ara estem emprenyats, ara hi ha una paraula que diu, hòstia, estem com si no em surt ara la paraula, no? Però estem molt mosquejats perquè l'administració en cap moment s'ha posat en contacte amb nosaltres, hem anat, ens hem reunit, però ens han dit això és el que hi ha i això és el que ha de prendre. En cap moment hi ha hagut una voluntat de diàleg que fes que haguéssim pogut pactar unes altres condicions o com a mínim les condicions que ens han posat, que ens obliguen a la zona de l'Ebre. Per exemple, per anar al Canà hem de sortir en Tacona i no podem sortir en Posta Tortosa i tirar avall, vull dir, hem de fer un munt de quilòmetres de més. I això, doncs clar, ens causa un greuge, una pèrdua de temps i no hi estem d'acord, m'entens? Què us sembla això de que ho aprovessin un divendres, ho publiquessin un dissabte i entrés en vigor un diumenge? Bueno, doncs molt malament. Nosaltres hem estat més d'un any en contacte amb els alcaldes del Pacte d'Ebre i els alcaldes de la zona de l'Ebre. Han fet un parell o tres de manifestacions plegats perquè tots volíem el mateix. Camions a l'autopista i gratuïtat a l'autopista. La Generalitat els hi va donar un caramelo, i ens els va separar. I doncs ells estan contents perquè ja no tenen els camions. Han aconseguit un caramelo electoral, que és aquella història de que quan un va treballar pot entrar a l'autopista durant 24 hores, entrar i sortir per la mateixa entrada, en viceversa ho té gratis, això és un caramelo electoral. Què té a veure això amb la seguretat? Correcte, amb la seguretat té a veure el fet de que digues, escolta, els camions tenen una sinistralitat alta, posem-los en una via segura, correcte, fins aquí d'acord, però tot l'altre són cants de polítics, són cants electorals, m'entens? Ara, amb el desviament obligatori de camions per l'autopista està guanyant més diners gràcies a vosaltres. Què en penseu que aquests diners es dediquin a que els vehicles privats vagin gratis? Mira, t'explico. Primer que tot, el dels vehicles gratis és una jugada, ja t'he dit, és una sinvergüenceria, però tenint en compte que de cada litro de gasoil el 55% són impostos que serveixen pel manteniment de l'autopista i que no se n'hi dedica cap. Imagina't, doncs, si nosaltres gastem 30 litros per cent, imagina't la quantitat de calés per impostos que estem generant per manteniment de carreteres per les que no podem passar. Correcte? Vull dir, és així de clar. Llavors, és que no n'hi ha per menys que per estar molt emprenyats, m'entens? O sigui, se'ns tracta, se'ns criminalitza, se'ns fa sortir cada vegada que surts a les notícies i que surt la notícia de que un camió, que si tal, que si... Però, a veure, accidents n'hi ha de tota mena. Un camió, doncs té la desgràcia que si té un accident arrastra moltes més coses, vale. No tenim carreteres. Correcte, anem a l'autopista. I quan l'administració, que està cobrant de cada litro de gasoil, correcte, faci carreteres, llavors que ens porti les carreteres bones. L'autopista aquesta està pagada 137 vegades. 137 vegades. És a dir, a nosaltres ens haurien de posar, a més de la gratuïtat, una catifa per entrar-hi. Perquè és que no hi ha dret. Entens? Jo mateix a la meva empresa, jo tinc 10 camions. Cada any pago més de 40.000 euros d'autopista. Això és una sinvergüenceria. A la gent que ve d'altres autonomies que tenen autovies gratis, aquesta gent, aquest cost que jo tinc per ells és un benefici. Vull dir, estem en desavantatge, m'entens? Diu l'Associació de Fabricants d'Automòbils que cada any el sector automòbil genera 28.138 milions d'euros. Què en penseu de que es fiqui un impost nou anomenat vinyeta per poder circular? Bueno, perquè ara diuen que qui contamini que pagui. Però clar, llavors ens haurien de tornar. Si hem de pagar una vinyeta per circular, per mantenir les autopistes, el lògic és dir-li a tot el país, fins i tot a la gent del carrer que no són professionals de transports, que l'Estat els hauria de tornar el 55% d'impostos. Perquè clar,
més. Però recordeu que, per exemple, aquí tenim una administració a Catalunya, correcte, que ens va arribar a cobrar 8 cèntims dintre del gasoil com un impost revolucionari que es deia cèntim sanitari, emparant-nos amb la sanitat, i això no hi ha dret. Llavors, que sàpiga la gent del carrer que li estan fotent un 55% en cada litre de gasoil. Llavors, que tenim la vinyeta de conya, pagar per disfrutar, correcte, de conya com es fa a Suïssa, però llavors el gasoil a meitat de preu. És aquest, correcte. Moltes gràcies. Home, ja ho saps.